Parlarem de històries de superació, perquè tots n'hem sentit a parlar, a llibres, a pel·lícules, però les que colpeixen més són les històries reals, i avui tenim aquí amb nosaltres la Cristina Cervera. Molt bona tarda, Cristina. Bona tarda. Ella acaba de publicar aquest llibre, Jo i la Xua, una lliçó de vida. Un llibre on explica com torna a néixer una persona després d'un coma. I m'agradaria compartir també amb tota la nostra audiència la teva història, que comença el dia que tu et quedes embarassada, el 2016. Sí. I a partir d'aquí, quan estàs a la setmana 34, què passa? Bueno, estava celebrant el Sant a la muntanya amb la meva família, en una situació normal, aparentment normal, i la típica doncs, partera de 34 mesos, doncs, tot funciona correctament, no? Esperant que no passi cap imprevist, i la cosa es va complicar. Per resumir una miqueta, la cosa es va allargar, va anar malament i em van derivar cap a Lleida. 34 setmanes tampoc no era un part a terme, era una mica prematur, no? Sí, evidentment. Què va passar? Vas trencar aigües? No. No vas trencar aigües? No, em vaig començar a trobar malament, sí? Un malestar general, i vaig començar, doncs, personalment, una mica amb l'estómac remenat. Sí. Vaig trucar al ginecòleg i, per resumir una mica, vam acabar a Lleida, a l'Hospital Arnau de Vilanova. Vas ingressar a l'Arnau de Vilanova, tens la nena... Sí. I què passa a partir d'aquí? Bueno, jo el part va ser complicat, part natural, la cosa que es va anar més, perquè no, tenia fentes en sang, és una mica escatològic, però és així. La cosa va anar més i després del postpart, me recordo perfectament que vaig parir la Chloe, la meva filla, tot i així doncs, la cosa es va anar a complicar i va sortir la malaltia, que és la Xua. La Xua, què és la Xua? Vaig entrar en coma a posteriori del postpart i va entrar la malaltia posteriorment quan em vaig despertar. Ja sabia que he tingut la malaltia, que és el Xua, que és el síndrome hemolític eurèmic atípic. Què és exactament? Com es manifesta? És una malaltia ultra rara, vale? de molta mortalitat, alta mortalitat i de poca incidència. Estem parlant d'una incidència de dues persones de cada un milió. Sí. Per tant, es detecta immediatament? No. Que es tracta d'això? És molt important detectar la malaltia al moment, perquè si no, la cosa, els efectes secundaris poden ser mortals. És a dir, és una malaltia que afectaria el sistema doncs, de l'oxigenació dels teixits, de la sang. Les seqüeles més evidents serien doncs, la falta de micció, falla de renal aguda, pèrdua de consciència, fentes en sang, és repetit. Pots tenir pèrdua de consciència i inclús problemes de cognició. Això passa quan la teva filla ja ha nascut, sí. Tot aquest procés. Sí, sí. A partir d'aquí, tu entres en coma. Quants dies en coma? 22 dies en coma. 22 dies en coma. I quan et despertes? La pregunta que sempre me pregunten, és a dir, la meva situació va ser la següent, te despertes del coma, te dones compte de que la Chloe no la trobo, la meva filla que té 5 anys ara, no entenia el que m'havia passat i buscava la meva filla on estava, no entenia la situació, estava desorientada, no sabia ni l'any on estava, ni el per què m'havia passat, i m'he donat compte doncs, que no podia ni moure'm, ni parlar, ni, bueno, més endavant va ser escriure i llegir. No podies ni moure't, ni parlar, ni escriure, ni llegir, però recordaves que havies tingut un part i que havies tingut la teva filla. Sí, sí. I a partir d'aquí, què et diuen els metges? Pots entendre el que t'expliquen els metges? Pots escoltar? Sí, entendre, sí. El que passa és que expressar-me i poder... No podies expressar-te. Me sentia impotent com a persona. Aleshores, és el que sempre dic, Helena, hi ha dues opcions. És a dir, una situació tan extrema, per mi, feia una explicació molt clara, perquè m'entenguis, és com anar al cinema. Tu vas al cinema, veus una pel·lícula de ficció, i quan acaba la pel·lícula, diu, ja està, torna a la meva realitat. Però és que jo va ser despertar-me del coma i era una realitat que era aquella ficció, que era real. Aleshores, entres en pànic i tens dues opcions. O te deixes anar per la por, et paralitza la por i no fas absolutament res, perquè és respectable, cada persona és un món. I la segona opció seria, doncs, te tires a la piscina i dius, mira, amb por, perquè ho havia perdut tot, per què no? I vaig decidir, doncs, superar la situació. Clar, dius, no podia parlar. No. Què et diu el metge quan t'explica el que t'està passant? Ja en aquell moment saben que es tracta d'aquesta malaltia? Sí, sí, va detectar la malaltia. El que passa és que va ser una mica més en retard després del postpart, perquè jo entrant en coma, vaig estar en coma induït, i al principi vaig entrar en profund, i durant aquest procés d'estudi que passava, no es trobava la malaltia. És molt difícil detectar-la, per això és molt important la detecció principal. I aleshores... Et detecten la malaltia, sí. Tu ja ets conscient de que no pots parlar, que no et pots moure... A part de la malaltia. I què et diu el metge sobre com es viurà el procés de recuperació? No ho sabien ni ells, Helena. No ho sabien. Claro, és que depèn molt de les persones. Què et diu el metge, de tota manera?
Doncs que motivació, intentar tirar endavant i assimilar el que venia, perquè tenia diàlisi, problemes de diàlisi del ronyó, els vaig tenir fallida renal aguda total, absoluta, i tenia màquines de diàlisi, de transfusions, de plaquetes, tot el que és el tema de la sang, perquè és una malaltia que afecta bàsicament a les coagulacions de la sang. El que tens tu a les venes, a les arteries, als capilars, fa com coagulacions a la sang i pot afectar qualsevol part del teu cos. El meu cos va ser el ronyó. Per això, el més principal i per controlar eren els ronyons, el problema principal. Aleshores, clar, els metges te diuen, bueno, l'han de mantenir en màquines i el medicament a posteriori el van poder detectar. Això va ajudar una bateria de protocol mèdic per poder salvar-me la vida. Escolta, d'on treus les forces? Perquè aquest diagnòstic t'arriba en un moment de la vida que és preciós, que és després d'haver parit. Alhora és un moment delicat, perquè la mare també està doncs, dèbil del procés del part, i en el teu cas, agreujat per aquesta malaltia. Sí. I, a més, amb un diagnòstic molt incert. Sí. Mentalment, com et prepares per afrontar tot el que vindrà i també la incertesa del diagnòstic? Sincerament, no t'ho puc dir, Elena, com ho vaig fer. No et podria dir realment... No t'ho pots ni explicar tu mateixa. És que és tan difícil explicar com ho he fet. O sigui, va ser una... Jo penso que davant d'una situació extrema vaig dir, potser la tarana, la mare de ser com soc, l'esperit de lluita, tenacitat i ganes de lluitar... I suposa... la filla, no? I la filla, sobretot, a part d'això, és a dir, fa molt la persona i vaig veure una persona que depenia de mi, que era l'amor de la meva vida, és la meva vida, la meva filla, o sigui, vaig dir, no puc permetre quedar-me en aquest estat perquè ho tenia que fer per amb ella i per a mi. Com és el retrobament amb la teva nena? Això ho tinc gravat de per vida. Com va ser? És que això va ser molt bèstia. Estàvem a l'Arnau i em van permetre una sala a part. Quan jo vaig despertar del coma, la Mercedes, una infermera de l'hospital, que ho explico al llibre, un capítol, em van permetre trobar aquest vincle, encara que ens han quedat de rodes, amb l'oxigenació de bombes i tal. Era veure-la, només tocar-la i sentir-la. Allà vam donar molta més força. Tot i que no tenia mobilitat, em van permetre tenir un contacte físic amb la meva filla al cap d'un mes, perquè ella estava a dons i jo estava a l'UCI, és com de l'incern a l'inferno al cielo, no? Era una situació molt complicada. A partir d'aquí comença tot un tractament i un procés. Quan ets conscient que tant podràs sortir? I també així t'ho comuniquen els metges. És que no és que te diguin quan anirà bé i quan no, és que depèn molt de tu. O sigui, este passa en un diagnòstic, tens aquest quadre i tu ja hi vas provant coses. I el meu cas va ser intentar fer un ok, moure el dit o moure els peus o fer un moviment bàsic, no? O moure una mica el cap i va ser començar amb el bàsic, no? A partir d'aquí va ser començar dempeus, quedar-me dempeus al llit. Mare meva. I del dempeus fer la passa caminar, de caminar a la marxa. I fins a dia d'avui l'esport, perquè bàsicament m'ajuda molt fer l'esport. M'ajuda moltíssim. Doncs celebrem que també gràcies a l'esport i a la teva força hagis pogut tirar endavant. Et veiem esplèndida. És a dir, perquè estem explicant aquesta història de superació tota la nostra audiència. És de ficció. Ho has plasmat, a més, en aquest llibre, Jo i la Xua. Jo i la Xua, sí. És molt dur tot el que has viscut, però aparentment estàs fantàstica. Vull dir que tot el teu esforç ha donat també molt bon resultat. Jo, Elena, el que no vull... O sigui, no estic venent ni un victimisme ni res per l'estil. Vull fer entendre les persones i sembla molt fàcil que em veu molt bé la gent, perfecte, amb tota la nostra... Ho dic perquè no em fa vergonya. Jo he passat un dol molt bèstia. M'ha costat moltíssim entendre el que m'havia passat fins ara. I ara, fins ara, començo a aixecar el cap i a dir a quatre veus el que jo sentia en aquells moments, perquè a mi l'escriptura m'ha salvat, m'ha sanat. I a base d'escoltar-me mateixa, de valorar el que estava passant i deixar constància al diari, en aquest llibre, a la meva filla principalment, perquè tenia la necessitat que ella sapigués el que estava passant, per mi era massa bèstia, no? I trobo que ho he aconseguit. I, per tant, ja he guanyat. Enhorabona. Enhorabona per haver arribat fins aquí, malgrat aquest tràngol tan difícil que t'ha tocat viure. Cristina, moltíssimes gràcies per compartir-ho amb tots nosaltres. A tu. Que vagi molt bé. Seguim. Gràcies. Seguim, Jordi.